salar anxoves. Hem de tallar els caps dels seitons i treure'n els budells i vísceres. En un pot de vidre de boca ampla posarem una primera capa de sal. Després posarem una primera capa de seitons capiculats. Cobrirem la primera capa de seitons amb una altra capa de sal i un xic de pebre. Ara podem fer una altra capa de seitons, una altra de sal i una altra de pebre. I així fins que hàgim omplert tot el pot. Un cop tinguem els pots plens, els sacsejarem per tal que la sal vagi tapant tots els forats que hi ha entre els seitons i, si convé, posarem una mica més de sal per cobrir els forats que hagin pogut quedar.
Arriba el moment de tallar farigola per tal de poder-la posar en els pots un cop la sal hagi començat a anar-se desfent per efecte del líquid dels citons. Amb la farigola posada tornarem a afegir una mica de sal per tornar a sellar. Si veiem que la sal va baixant per efecte del líquid dels seitons, haurem de tornar a afegir sal en els propers dies, hores o quan convingui.